Manresa ha començat aquest dimecres els actes d'homenatge als manresans deportats als camps de concentració nazis amb la col·locació de les plaques Stoppelsteina per part del seu creador, l'artista alemany Günther Demnig. Els actes han començat amb la recepció a l'Ajuntament i la signatura al llibre d'honor de l'artista que posteriorment s'ha anat desplaçant per indrets de la ciutat instal·lant les plaques. A Demnig l'acompanyen els alumnes dels instituts manresans Lluís de Peguera i Pius Foniker que han treballat l'extermini nazi en el marc del projecte projecte Manresa Mauthausen. Es tracta d'unes llambordes quadrades de 10 per 10 centímetres fetes de formigó i cobertes d'una fulla de llautó on es graven les dades de cada persona deportada i que es col·loquen al paviment just davant dels edificis on les víctimes van viure o treballar lliurement abans de ser empresonades i deportades. No hi ha no víctimes en la meva família. But I started to do it, but I think it's very important, especially for young people. They really want to know how could this happen. A Manresa s'han identificat 29 persones deportades als camps de concentració nazis, de les quals la majoria van ser assassinades i només 10 alliberades. Però només s'han localitzat 21 domicilis. D'entre els deportats hi ha noms coneguts de la ciutat, com el de l'escriptor Joaquim Amati Piniella, autor de la cèlebre novel·la Kaila Raig, o també Jacint Carrió, que va ser regidor de l'Ajuntament anys després. A més de les plaques individualitzades per a cadascun dels deportats, a la plaça Sant Domènec de Manresa s'ha instal·lat una placa que inclou una frase amb el nom de tots els deportats manresans. És tenir record perquè lluitem contra l'oblit i per totes les víctimes del nazisme que, que la nostra ciutat va tenir, que, que 21 de les quals hem sabut on vivien, 8 no hem pogut eh, col·locar-hi aquesta placa individualitzada, però en general els 29 tindran un record a la nostra ciutat en un espai tan cèntric, com és aquesta plaça Sant Domènec i per aquest motiu donem les gràcies tant a l'associació Memòria i e Història que ha fet possible aquesta lluita contra l'oblit, plasmar-la en un record eh, en el vell mig de la ciutat, com als instituts que han seguit aquest programa de posar en valor eh, les víctimes del nazisme i l'oblit que hi ha hagut al voltant d'elles. La part institucional ha acabat amb una trobada a l'Auditori de la Plana de l'OM, sota el títol Fem memòria de l'extermini nazi, on l'alumnat dels instituts ha pogut conversar amb l'artista per tal de conèixer l'origen del projecte Stolpersteine. Durant l'acte, els alumnes també han presentat una audioguia que han elaborat i que recorrerà les diferents plaques col·locades a la ciutat. El divendres se celebrarà l'acte institucional d'homenatge als deportats manresans, amb motiu del Dia Internacional de Commemoració en memòria de les víctimes de l'Holocaust, amb un homenatge al deportat manresà més jove i un acte institucional al Saló de Plens del Consistori, on s'han convidat familiars dels deportats, alguns dels quals venen directament des de França.